m'ha agradat moltíssim el Guggenheim. Hi vaig anar que encara no estava acabat i era aquesta sensació d'estar en un lloc que s'havia fet quasi com naturalment. Era fantàstic, hi havia els paletes que treballaven i tot era altíssim i el Gehry allà sota li deien com ho fem? Ho posem així o ho posem així? Bueno, posa-lo així. I això és increïble, normalment ho pots fer a casa teva. Les seves arquitectures són una alegria pel món. I llavors això es reflecteix a la seva personalitat també. Jo crec que el Guggenheim ha sigut també la primera manera, la primera moguda per arribar fins a la Ria i fer-la accessible, i fer-la civil, i fer-la per al públic de la ciutat. Jo me recordo i tinc molt fixada aquesta imatge de dues senyores que passaven pel pont, el pont que està molt a prop de l'edifici. Aquestes senyores passaven molt inconscients, molt parlant de les seves coses, i mentrestant allà darrere tenien el monstre que estava sobre seu perquè l'edifici quasi passa per sobre del pont. Aquestes estructures són fantàstiques. Jo penso que veure aquestes imatges del Guggenheim és impressionant perquè es tracta com d'una de les primeres vegades on l'arquitecte intenta fer algú que fa la naturalesa, no? Aquesta cosa com de construir d'una manera natural. I llavors l'estructura va absolutament al servei d'aquesta gran muntanya que ha fet l'arquitecte. Bilbao era una ciutat que realment veies una diferenciació entre la part civil i la part industrial. Les institucions, les administracions han vist en els arquitectes els possibles artífecs d'un canvi en la manera d'utilitzar la ciutat i un canvi a través de fer arquitectures. Arquitectures. El Museu Guggenheim de Bilbao, construït per Frank Gehry i obert al públic el 1997. El Museu Guggenheim de Bilbao. La història comença el 1991. Thomas Krenz, director de la Fundació Solomon Guggenheim, busca un nou emplaçament a Europa per construir un museu. En aquella època, la Fundació Americana en té uns quants per tot el món. El més conegut és el de Nova York, construït per Frank Lloyd Wright. A Espanya, el president de la Comunitat Autònoma Basca convida Thomas Krenz a Bilbao. Es tracta d'una ciutat portuària en declivi. Les fàbriques i drassanes van tancant una rere l'altra. És, doncs, un lloc insòlit per fer-hi un gran museu. La llegenda diu que Thomas Krenz, un dia, passant pel pont mentre feia jòguing per la ciutat, va tenir una revelació. El museu havia de situar-se allà, en aquell solar industrial, en plena ciutat, a la vora del riu. Aquest lloc es troba al centre d'un triangle geocultural. Allà hi trobem el Museu de Belles Arts, la Universitat i l'Òpera. Els tres principals centres culturals de la ciutat són allà. L'objectiu era fer un edifici amb una identitat molt forta. Volia que el museu permetés als habitants reapropiar-se de la ciutat. Havien de girar full del període industrial i deixar d'abandonar Bilbao, com havien fet les generacions anteriors. Se'ls havia de tornar un sentiment d'orgull. El museu havia de ser un monument.